Molt bon dia de forma especial a ses majestats dels Reis d'Orient. Benvinguts aquí a la nostra ciutat, benvinguts a Sabadell. Benvingut també a l'ambaixador, que ja fa dies que el tenim també entre nosaltres. Benvinguts i benvingudes també tots els regidors i regidores de l'Ajuntament de Sabadell que m'acompanyen. Mireu, Reis Mags de l'Orient, aquest any és un any molt especial. Sé que heu fet un viatge molt llarg per venir fins aquí. I a més un viatge que no només ha sigut més llarg, sinó que sé que us porta a passar més dies aquí a la nostra ciutat, a Sabadell. Jo, en nom de tota la ciutat, us vull donar les gràcies per haver-nos escrit aquesta carta tan meravellosa i que els Reis, amb aquest any de Covid tan complicat, que fa que per pena de tots i totes i de tots els nens i nenes de Sabadell no puguem tenir cavalgata de Reis com cada any, per tant, que per primera vegada no pugueu sortir conjuntament amb l'ambaixador en els carrers de la nostra ciutat, que hagueu tingut l'enorme amabilitat de venir més dies a la ciutat de Sabadell perquè els nens i nenes puguin venir al vostre pavelló reial, que us l'hem decorat amb tota la il·lusió del món, perquè us sentiu com a casa en aquest pavelló reial. Dir-vos també als nens i nenes de la ciutat que malgrat totes les dificultats, a Sabadell podreu venir a veure els Reis Mags de l'Orient, podreu venir a veure l'ambaixador i tenir un trosset d'aquesta cavalgata que normalment veiem als carrers de la ciutat aquí en el Parc Reial. Finalment, només dir-vos que hem de ser molt prudents tots i totes, que la pandèmia encara no ha passat i per tant, amb totes les mesures de seguretat, amb la distància, amb l'hidrogel, amb la mascareta, que òbviament ens fa molta il·lusió poder-vos tenir un cop més a la ciutat. I esperem que encara que sigui per aquests pocs dies que hi estigueu, que us sentiu com a casa vostra. Moltes gràcies a tothom. I ara, com fem cada any, abans de començar la cavalgata, aquest any ho farem abans de començar la Fira Reial, us entregarem la clau de la ciutat, aquella clau que, com sabeu, obre totes les portes de tots els edificis de Sabadell perquè els Reis Mags de l'Orient puguin entrar a totes les cases i pugueu portar aquestes joguines, aquesta il·lusió a tots els nens i nenes de la nostra ciutat. Per tant, a continuació farem entrega d'aquesta clau als Reis Mags de l'Orient. Bé, bon dia Sabadell. Primer de tot, us volem donar les gràcies per haver-nos preparat aquest espai tan espectacular i acollidor. Gràcies per poder fer la nostra visita. Bé, més que visita, aquest any serà una estada, perquè quan vam tenir clar que no podíem fer la tradicional cavalcada de Sabadell, de seguida vam començar a pensar aviam què podríem fer. Amb la il·lusió que sempre ens heu rebut tots els nens i nenes de Sabadell, era impossible no venir. I per tant, és per això que vam dir, aquest any a Sabadell no hi anirem el 5 de gener, no? Hi anirem el 2, el 3, el 4 i el 5. I així ens assegurem que ens puguin veure moltes nens i nenes de Sabadell, però sense posar en perill la cavalcada. Sabem que ha estat un any molt complicat, i per tots, però també sabem que els nens i nenes de Sabadell ho han fet tot molt bé i que han tingut molta paciència amb tot el que està passant. I és per això que després de tants mesos, de tantes restriccions, hem pensat que nosaltres havíem de fer tot el que puguem per fer-los feliços. Ja fa dies que estem llegint totes les vostres cartes i com podeu veure ja tenim aquí molts regals. Tenim la bicicleta de la Maria, els llibres d'en Carles i moltes coses més. Nosaltres treballarem tots aquests dies per poder que tot surti bé. Bé, sí, ja hem d'anar acabant, que em diuen que ens hem de preparar, perquè aquí fora hi ha molta gent que ens ha vingut a veure. Bé, recordeu que res us faci perdre la il·lusió d'aquests dies i que res farà esvair la màgia de tots aquests dies. Moltes gràcies a tothom i que tingueu molts bons reis. Us estimem molt. Gràcies.